I l'aplicació de seguretat que l'Ajuntament de Sitges va posar en marxa ara fa mig any ha registrat ja un total de 1.500 descàrregues. Durant aquest temps, la policia local de Sitges ha rebut un total de 517 alertes a través d'aquesta aplicació de seguretat ciutadana. De totes aquestes, un total de 245 han estat relatives al botó de risc o emergència, mentre que el botó lila contra la violència de gènere ha registrat 268 alertes més. Del total, però, només 28 dels casos, els avisos, han estat reals, però en cap cas ha estat una alerta de gravetat. Les alarmes més comunes han estat per furts o temptatives de furt, emergències de salut, persones alterades que han provocat alguna baralla o agressió i fins i tot un accident de trànsit sense ferits. Des de l'Ajuntament de Sitges valoren positivament que no s'hagi hagut d'atendre cap situació d'emergència greu i es destaca la importància cabdal que la ciutadania pugui tenir comunicació directa amb la policia local. Des de fa dos mesos, l'aplicatiu ha afegit també un botó dedicat només a comerciants, hostalers, restauradors i establiments d'oci nocturn que puguin tenir algun incident. De moment, 36 locals ja s'han donat d'alta.